Hola, noies. Avui fem la classe en forma. Necessitaràs un pal de l'escombra. I ja està. Fem l'escalfament. Escalfament. Dones. 5, 6, 7, 8. Cap a la costat. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Els turmells. 4 cap a un costat. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. I 1, 2, 3, 4. Obres el mateix, la mateixa amplada de les caderes. Dobleques una miqueta les cames i les capes a un costat i un altre. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i estires. 1, 2, si no em pots amb el braç aquí. 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, recorda't, 5, 6, 7, 8. Gires, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Escapa endavant, 1, estira l'esquena, 2, 1, 2, i 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i fas una altra rodona, 3, 4, l'altre costat, 1, 2, 3, 4 i obres i tanques, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 amb els braços, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Molt bé, i comencem amb el pal de l'escombra, sí? Obres i tanques, aquí els primer, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i fins al pit. 2, cap endavant. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Si pots, a dalt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Elevar el taló al gluti. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i amunt. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Obres i tanques. I 1, 2, rema, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Doblega una miqueta les cames, abdomen activat i vas cap a un costat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Per darrere. Sí? I
i un al centre, dos, set, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit, i a baix, un, dos, tres, agafes l'aire al centre, deixes anar al costat, 4, 5, 6, 7, 8, molt bé. Les cames juntes. I fas 1, talons amunt, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. I quedes aquí, amunt, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A baix i estira. Estira aquí, eh? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Canvio de cama. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Agafo el pal d'aquesta manera, sí? Dobleta una miqueta les cames i faràs 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, una altra vegada, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, les coses, les costelles, 7, 8, molt bé. Sí, cames estirades, pelvis cap endavant, estira l'esquena. 1, 2, cap endavant, 3, 4, agafes l'aire aquí, 5, deixes anar aquí, 6, 7, 8, quedes aquí i estira les cames, 1, esquena recta, 2, si no pots, 3, 4, 5, 6, 7, 8, doblega i a poc, amunt, apoyes el palo, i amb la cama dreta, només la punta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, cap enrere, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, l'altra cama, cap endavant, la punta, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, enrere, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, un de cada, i fas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, obres les cames i agafes el pal
veces en aquí abajo. 4 y 1, 2, 3, 4, 2 más. A faena. Quatre i un, dos, tres, quatre. Molt bé. Cames, braços. I vas. O. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set. Vuit. Un costat. O. L'altre, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Quedes aquí, les cames, respira, i amunt, el taló, un, dos, tres, si no pots i perds el equilibri, quatre, cinc, sis, set, vuit. Una mica més ràpid i un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Tanca, molt bé, fem l'equilibri. Sí? Una cama enrere, estirada l'altra, la de davant, doblegada, i fas un, només pugis el taló, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. I ara despegues la punta també, el taló i la punta. Un, dos, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Canviem de cama. Vam d'acord. La darrera estirada, la de davant doblegada, i fas un, dos, tres, si no pots aixecar els braços, quatre, quedes aquí, cinc, sis, set, vuit, i ara una miqueta més. Un, dos, despega la punta, tres, quatre, cinc, sis, set, vuit. Molt bé. Agafes l'aire. Amb l'esquena recta, baixes. Un. Puges. Agafes aire. Deixes anar quan baixes. Dos. Tres. Quatre. Cinc. Sis. Set, vuit, quedes aquí una estona, una miqueta només, dos, tres, cames estirades, quatre, cinc, sis, set, vuit. Ok. Fins una altra.